Medicaments i conducció, salut i seguretat. Medicaments i conducció. Aquest símbol indica que el medicament pot afectar la conducció. Consulta un professional sanitari si tens dubtes sobre el tractament, especialment si prens medicació per a... Ansietat, insomni, trastorns mentals, al·lèrgies, hipertensió arterial, diabetis, epilèpsia, dolor muscular... Si prens medicaments que poden afectar la conducció... Evita conduir durant els primers dies de tractament. No consumeixis begudes alcohòliques ni en petites quantitats mentre prens el medicament, especialment si has de conduir. Atura't si notes somnolència, mareig o malestar important. Al volant, evita el risc. 061. CatSalut respon. canalsalut.gencat.cat. Departament de Salut, Generalitat de Catalunya.